Benvinguts una altra vegada la maga Teresa amb vosaltres. Vull que tingueu una estona superagradable i avui el que tindreu és la sort de que us ensenyaré a fer un truc de màgia. Joc de màgia, digue-li com vulguis. Tenim una carta i sabeu que les cartes tenen dues cares. En aquesta carta hi tenim un cor i en aquí tenim un, dos, tres, quatre, cinc i sis cors. Molt bé, però ara la tornem a girar i resulta que ara ja tenim tres cors. Màgia. I ara resulta que la tornem a girar i ara tenim quatre cors o cinc, si està amagat. I ara resulta que tornem a tenir una altra carta. Doncs ara mateix jo us ensenyaré a fer-lo. No ho podeu veure amb el papa i la mama. No ho feu ara. Ara vosaltres sols a l'habitació perquè us ensenyaré com funciona aquesta carta. Veieu aquesta carta? Ara molts diran, jo ja ho sabia, ja ho sé que ja ho sabíeu, però ara la podem crear nosaltres. Us faig el repte que feu aquesta carta vosaltres a casa. Què necessiteu? Un tros de cartolina, cartró, paper, suposo que ara més o menys a casa hi ha tot això, i podeu fer dos cors o us inventeu una altra cosa. Per exemple, arbres, ocells, papallones, i en l'altra cara ha d'haver-hi sis cors o sis papallones, arbres, el que vosaltres decidiu. I m'agradaria que quan ens tornéssim a veure a la Salle hi haguessin moltes cartes màgiques de diferent manera. A veure si entre tots aconseguim fer que aquests moments siguin molt màgics. Molt bona tarda a tothom.